Bueno, més eclèctic que mai. Com t'he explicat altres anys, comencem al mes de setembre cada any amb una llista d'uns 150 artistes i a poc vas fent el puzzle, no? A veure qui què pot, per condicions, per routing, i fem com llistes també per estils i per inclús internacional, català, vull dir que fem realment un treball molt de puzzle i jo crec que aquest any estem molt contents perquè hem aconseguit tocar tots els pals, no? I les ventes ho està demostrant i la gent està com molt animada aquest any al festival, així que molt contents. En el cas de Camilo inclús hem aconseguit que tenia la gira prevista per al 15 d'agost, hem aconseguit que avanci la gira i comencem la gira europea a Sitges, així que ha sigut un treball molt de picar pedra i hem aconseguit que aquest any el Camilo comenci la gira, un artista que ja buscàvem fa anys. Hem aconseguit també que sigui l'única data a Catalunya i en aquest cas també amb Trueno, amb Zas, hem aconseguit que 5 o 6 artistes internacionals amb molt de pes. Zas, que torna després de fa 2 anys que va vindre i que va ser un èxit rotund, ve a presentar el nou disco que treu ara i també té una pinta espectacular, les ventes estan per sobre del 60%. És una suma d'ingredients, no? Primer, la marca Sitges està clar que és una marca molt potent, no? Després el cartell i el tercer ingredient que nosaltres valorem molt és l'espai, els jardins centenaris que tenim allà tan macos i cada any estan millor, la veritat que cada any se va millorant, es va mirant de que la gent tingui més accessibilitat, els carrers del costat també es van arreglant, vull dir que la zona del Terramar en els últims anys ha guanyat i ara és una zona on es pot gaudir de moltes coses, a part dels concerts, de la platja, els hotels, la cultura local. Sí, farem altra vegada, com fa 4 anys, el cicle imprescindibles amb l'Ajuntament de Sitges. Ja estem preparant el cartell, que sobre el 20 de juny farem la presentació del cartell. I la gastronomia tornem a repetir com portem des de l'any 2020 amb la gent de Cal Blai, estem supercontents, és una empresa de referència al territori i amb això és una mica el que volem treballar amb gent del territori potent, que doni també un altaveu al festival. Igual que el més important, CaixaBank i altres patrocinadors que estan, realment sense la seva ajuda el festival no existiria, o no existiria com ho tenim a dia d'avui. Un festival que està per sobre dels 2 milions d'euros de pressupost, sense l'ajuda de les empreses privades seria inviable. I en aquest cas el que ha apostat a dia d'avui més ha sigut CaixaBank, ha vist el projecte com un projecte molt important a nivell de territori i ens ha recolzat. Tenim la gran sort, si fos per les entitats públiques seria molt complicat aquest festival. La majoria de bandes internacionals no venen d'un dia per l'altre. Ja estem treballant fa 4 anys amb ells, igual que els Kool and the Gang. Vull dir, són bandes que ja tenen una programació de diversos anys, no? Hi ha diversos festivals també internacionals que també els reserven. Vull dir, tens que estar ahí picant pedra durant anys per aconseguir-ho. Nosaltres ja estem parlant ja tenim reservat per l'any que ve ja inclús 2 artistes de fa 2 anys, perquè aquest any no giraven. Vull dir que és un treball que, igual que el nacional millor és més fàcil, pot ser començar al setembre a treballar, l'internacional tens que treballar en 2 o 3 anys, amb la qual cosa ahí estem. A més, en aquest cas, que són bandes legendàries, gent gran a més, que fan molt pocs bolos a Europa, millor una setmana fan 2 concerts només, no? Llavors tens que tenir la sort que a tu et caixi els 2 dies que volen treballar de la setmana, encaixin la seva ruta d'Espanya o d'Europa, no? O sigui que en aquest cas hem començat, jo crec que amb un bon concert i jo crec que la gent gaudirà molt. El que t'he dit abans, els ingredients que tenim, realment és veritat que és molt complicat. Per sort per nosaltres, de Barcelona cap a baix, com parlem, no? El sud de Barcelona no n'hi ha un projecte com el nostre en aquesta mena con aquest espai, el mar, el tema hoteler. Vull dir, jo que aquests detalls són els que ens fan diferent de tots els restes de festivals, en el cas nostre de Catalunya, que són els que tenim com a gran competència, no? I que estem una mica sols d'aquí fins a Castelló, no? No hi ha un projecte com el nostre, jo crec que estem consolidats. Seguir creixent, però no veient, com has dit molt bé, no? Amb la crisi que hi ha, no? I realment hi ha un problema a nivell no solament espanyol, sinó a nivell internacional, el tema dels costs molt elevats, no? Els catxers dels artistes s'han disparat, realment és molt complicat. Un festival com el nostre, que té una capacitat màxima de 2.500 persones, el poder tindre una sèrie d'artistes. Sempre posem el llistó alt, però realment és molt complicat portar artistes amb les condicions que tenim, no? 2.500 tíquets,
que a vegades algun festival se llança a la piscina, no? I ho fa. No? Nosaltres pensem que tenir Sitges té una qualitat econòmica i una realitat social i no podem passar-nos d'una sèrie de preus, i amb això tens que contractar els artistes al revés. Aquí hi ha una realitat de preus que la gent pot pagar i llavors tens que anar a buscar els artistes que s'acomoden a aquesta quantitat de diners. No? Llavors han pujat els costos també generals de muntar-ho, vull dir que després de la pandèmia els costos han pujat gairebé un 35%. Vull dir, estem en un moment difícil, tots els promotors que parlem, està un moment, encara que hi ha molts festivals, i sembla que hi ha molts festivals, ja en el centre Europa, Alemanya, Holanda, França, estan ja molts festivals tancant, perquè no tenen la capacitat per a sostenir tot el cost amb el que avui en dia costa tot. A dia d'avui no, i això sí que hi ha competència en els grans formats, no? A Barcelona llavors pues, tenim un festival que també està a Vilanova, que és molt interessant i és diferent al nostre, que també és un format gran, que és el Vida. Vull dir que nosaltres no volem entrar en aquesta dinàmica de grans formats perquè pensem que hi ha un grapat de festivals, no? En el cas nostre volem seguir així, el que passa que sí que reconeixem que cada any és més complicat degut a aquest tema de costos, no? I si apugessin les autoritats més a nivell d'ajudes, segurament es podria sostenir més, però realment avui en dia només amb els patrocinadors privats està sent molt complicat. Sí, és una de les coses que sempre ens ha agradat fer des de la primera edició. L'any passat va ser una cosa molt maca que van col·laborar amb el Sant Joan Bautista de Sitges amb la residència, que van donar 7.500 euros, que va servir a comprar cadires i sofàs per a la gent gran que viu allà, que bueno, va sorprendre com tracten a la gent de bé, que tenen més de 100 persones residents allà, gent gran, i ens va agradar molt. I aquest any, treballant en el tema social de Sitges, aquest any hem arribat a un acord amb la gent de la Lluna Plena i també amb la gent de la Fundació Ave Maria, que són entitats molt importants a Sitges. La nit de la Lluna Plena treballa per al càncer infantil, per recaptar fons, i la Fundació Ave Maria necessita recursos per també sostenir tot el treball que fan de molta feina, de molta gent currant i que tenen que cuidar la nostra gent gran amb problemes també, en molt cas, de cognitius.